Hola amics i amigues, avui anem a aprendre a fer la típica mona de Vila-real, en la recepta de Rosita, la cuinera de l'escultor Hortells, que tots els de la generació de Jo fui a la GB la recordem perfectament. És a dir, esta recepta no té fallo. Se diu la recepta de la medida. Necessitem un potet que ens farà de mida i a aquest potet anirem afegint-li, segons la mida que ens donen els ous, tots els ingredients. Què necessitem? Jo vaig a fer 2 ous, se poden fer 3, 4, 5, els que vulgueu, la quantitat que vulgueu. Jo faré 2 ous i per cada ou se necessita una pastilleta de 25 grams de llevat. Tenim ous, llevat, oli, farina, sucre i un poquet d'aigua. En això ens hi seran boníssimes. Anem a posar els 2 ous, espero que me capien els 2 en aquest potet del postre de Sant Pasqual, si no tindrem que buscar un altre. Perfecte. Aquest potet serà la mida. A vegades els ous poden ser més grans, més menuts, i això és el que ens fa variar la quantitat dels demés ingredients. Una mida de sucre. Una mida d'oli. I una mida d'aigua. Aquesta aigua l'hem de calfar un pelín per a que quede tibia i així poder desfer les pastilletes de llevat. Ja tinc l'aigua calenteta i ahí és on vaig a ficar el llevat desfetet. Aquesta mescla l'afegirem als ous, sucre i oli. Ja tenim tots els ingredients, ara necessitem passar-los per la turba. Molt bé. I fiquem la mescla, que és així, en el llibrell. Podeu utilitzar un llibrell, seria l'ideal, de fang, o podeu utilitzar també de plàstic, però no de metall, perquè després tenim que deixar la pasta reposar i en aquests materials queda millor. Ara anirem afegint la farina que admetisca. Normalment són sobre uns 300 grams per ou. Així jo tinc 600, anem a veure si en això tenim prou. Es tracta d'anar mesclant fins que ens faça una pasta manejable, que no se'ns apegui als dits. I a pastar.
Ens han cabut de 600 grams. I ara amassarem fins que se'ns solte de la mà. Com podeu comprovar, he aconseguit que la massa estiga solta. Esta és la consistència que necessitem. No tenim que tindre por d'amassar molt fort. Necessitem que s'airege i que agarre forma. Amb força. A mi m'ha costat vora 15 minuts. Ja la tenim. Li donem forma de boleta. I ara la deixarem reposar un parell d'hores fins que puge i duplique o triplique el seu volum. La tapem i a més la tornem a tapar per a que quede completament sense llum i a poder ser calenteta. Això farà que la massa pugi al doble de la quantitat que tenim ara. Bé, han passat 2 hores, anem a veure com se'ns ha quedat la massa. Perfecte, com veieu, ha triplicat el seu tamany, això és l'ideal. Jo l'he ficat un poquet al sol perquè se calfe i així ajude. També la podeu arrimar a algun radiador si teniu encès i queda millor. Ara el que anem a fer és agafar un tros i fer la mona. Fem una boleta, estirem i allà al mig podem ficar un ou dur. Això després s'unflarà i se'ns quedarà un tamany com aquest. Per a que l'ou no es moga, lo típic és fer-li la creu. Amb 2 tiretes de la mateixa pasta. I així anem a fer totes les mones que necessitem. També podem fer llongos, que és el mateix que la mona, però de forma allargada. Aquests llongos després es podrem farcir amb xocolata i quedaran molt bons. Bé, ara tenim que tornar a esperar a que pugi uns 20 o 30 minutets per a que torni a doblar el seu tamany. Bé, ja han passat 20 minutets, hem aprofitat per escurar i limpiar el taulell. Anem a veure si ens ha doblat perfecte. Ens ha doblat de tamany i això és el que necessitàvem. Ara el que anem a fer és decorar-les. Per a decorar-les necessitem un ou batut i les pintarem. Amb un cepillet pintem d'ou tota la mona.
I també pintarem els llongos. Per a decorar podem utilitzar o bé xocolata, que tinguem alguna pastilleta encetada, la fiquem i la triturem. De manera que podem reutilitzar el que tenim a casa. Amb això anem a decorar per damunt amb virutes de xocolata els nostres llongos. Amb les mones podem utilitzar decoracions dolcetes que tinguem per casa, com per exemple estos corets i també fideuets. Mentre hem passat els 20 minuts per a que doblara de tamany, hem encès el forn, el tenim a 180 i ara, ja que està precalentat, l'introduirem i en uns 10 o 15 minuts tenen que estar fetes. Les ficarem al forn a mitja altura, a 180 durant uns 10 minutets i mirarem si ja estan tostadetes. Ja han passat 10 minuts, això ja ho tenim i mireu com han quedat les mones fetes a casa. I així tenim les llongos. Així tenim el resultat, com podeu veure, ens han eixit 2 mones precioses i 2 llongos amb els 2 ous i el poquet de farina, molt econòmic, molt natural, molt divertit de fer a casa amb els xiquets i vos animem a que feu aquesta prova i que pengeu els resultats en les vostres xarxes socials perquè tots gaudim del que vos ha quedat. Passeu-lo bé i bones Pasqües!